acollidor. Un marc incomparable de Manresa. Tranquil, fresc, per gaudir d'un bon dinar o un sopar. A l'interior o a la privilegiada terrassa. Amb amics, amb la colla, amb la parella, gaudeix de la cuina de sempre a Restaurant l'Ermitanet. Degusta les carns a la llosa, a la brasa i aromatitzades amb fines herbes o els deliciosos cargols a la llauna. Carns diferents de proximitat, conill lletó de calaf, xuletón o carns especials per tastar de cangur i angus negre. Restaurant l'Ermitanet compta amb menjadors privats ideals per reunions familiars, de negocis, empreses. Restaurant l'Ermitanet. Ens pots conèixer a l'ermitanet.com. Reserva la teva taula al telèfon 93 873 1862. Restaurant l'Ermitanet. Camí dels Tubots 21 de Manresa. Benvinguts a la Fira de Santa Llúcia, 15a edició d'una fira que va començar molt petitona i que cada vegada ha agafat més embranzida. Enguany hem tingut el Dia de Santa Llúcia, amb unes quantes parades a la baixada de la Seu i, evidentment, amb la devoció de modistes i de tots aquells gremis que tenen com a imatge la figura de Santa Llúcia amb les espelmes. I aquest cap de setmana una quarantena de parades que podem trobar a la ciutat de Manresa, a la plaça Major. La Diputació de Barcelona impulsa la promoció a través de la seva marca turística, Barcelona és molt més, el desenvolupament social i econòmic dels municipis de la demarcació de Barcelona a través del sector turístic. I és que a prop de Barcelona tenim tot un món de possibilitats per gaudir de l'oci, de la cultura i de la natura. Un territori ric i divers entre el Pirineu i la Mediterrània amb més de 100 quilòmetres de costa. Art, patrimoni cultural i una gastronomia reconeguda. I de gastronomia, i també de figures de pessebre, i també de tot allò que faci relació amb el Nadal, en podeu trobar en aquesta Fira de Santa Llúcia, que evidentment també forma part del que és turisme de la ciutat de Manresa. Les tradicions són importantíssimes i d'això us en parlarem en aquest programa que ara comença. Fira de Santa Llúcia a Manresa i, evidentment, un èxit, perquè portem ja 15 anys d'aquesta fira. I per tots aquells que encara no ho sàpiguen, Xavier Vera, expliquem una miqueta com va néixer aquesta Fira de Santa Llúcia. Doncs aquesta fira va néixer amb el Casal de Joves de la Seu, que vam començar la baixada de la Seu amb una paradeta ja petita i molta gent de Manresa ens demanava recuperar la fira. Va ser quan l'Ajuntament ens va trucar i vam crear la primera comissió i des d'aquells anys fins avui dia que estem a la fira. Xavier, sempre hem dit que a Manresa som molt curosos quan es tracta d'organitzar una fira, per exemple la Fira de l'Aixada, però en el cas de la Fira de Santa Llúcia també, aquí tot el que trobem són parades exclusivament de coses de Nadal, no? Sí, els primers anys vam ser una mica més oberts i vam agafar tot tipus de parada, però ara no. Ara ens dediquem a mirar-les amb una comissió, a estar treballant perquè les parades siguin nadalenques, d'amic invisible, de decoració i petita alimentació que tots podem tenir a la taula aquests dies. Xavier, tenim aquí al darrere aquest tio monumental que va fent les seves cagades i els nens és el que estan esperant amb moltíssima il·lusió. És un tio màgic, primer de tot? Sí, és molt màgic. Ens arriba sempre els divendres a les 8-9 del vespre i ja dorm aquí a Manresa aquests dos dies i sempre el cuidem molt. El cuidem, el tapem, li posem aigua i els nens a Manresa i comarca pugen amb moltes ganes d'il·lusió. Aquest any, i ara doncs anirem cap a aquesta parada que tenim, perquè aquest any hem canviat una miqueta la forma, no? Perquè sempre es portava un obsequi en forma de menjar, òbviament, i després doncs es podia fer la cagada del tio. Aquest any una mica diferent, per què?
Doncs perquè ens vam donar compte que el banc d'aliments tenia unes necessitats per aquesta època. I molt pensar, i vam decidir, doncs, agafem un euro i dividim el 50% dels beneficis. Com es pot veure a la nostra parada, doncs, 50% per la Marató de TV3 i 50% pel banc d'aliments. I també aprofitem, doncs, per repartir carta pels Reis, que també arribaran aquí a la nostra plaça la nit del 5 de gener. Estem al començament de la fira, la cosa està funcionant bé? Funciona molt bé, estem molt contents, totes les parades plenes, la quarantena de parades funcionant i totes les activitats preparades per sorprendre els manresans i manresanes. Hem de dir una cosa important, i és que les botigues també s'hi han implicat, del sector del casc antic. Tenim la pista de gel a la plaça Sant Domènec, podem anar pujant cap aquí fins a la plaça Major i fins a la Basílica de la Seu, passant pel carrer del Vals. Una fira en la qual, com dèiem, més de 40 parades, però, Xavier, esteu ja donant-li voltes per posar més novetats de cara a l'any que ve? Ja hi esteu pensant? Sí, novetats sempre surten. Hi ha hagut gent que ens ha vingut a veure proposant-nos noves coses i les guardem al tinter, les guardem per sorprendre l'any que ve. I moltes actuacions? Aquest any multipliquem les actuacions, passem a tenir-ne el doble, perquè una de les novetats és l'escenari que tenim als porxos de l'Ajuntament. Escolta'm una cosa abans d'acabar aquesta xerrada. Això va començar una cosa molt petitona, s'ha anat engrandint, s'ha anat ampliant, hi ha noves idees de cara a l'any que ve, però la comissió també ha hagut de posar mesures importants en quant a seguretat, no? Sí, vam tenir que posar-nos al dia, fer un protocol d'emergència en protecció civil i treballar amb tot l'equip de personal de l'Ajuntament, des de Turisme, Fira de Manresa, Comerç, tothom s'ha implicat. I és una fira que, com bé has dit, aglutina moltes persones i l'objectiu és aquest, que sigui una bona fira i que no tinguem cap problema. Doncs moltíssimes gràcies i espero que aquesta cagada del tió que ara mateix, doncs, està produint, els nens els hi vagi molt bé i els hi portin molts obsequis, no només avui, sinó també, evidentment, el dia en què el tió és el dia que caga, que és la nit de Nadal. Gràcies, Xavier, enhorabona. A vosaltres. Doncs ja ho veieu, els nens i nenes, ara els anirem a preguntar a veure què li demanen en el tió. Primer en aquest tió gran i després amb els tions que tenen cada una a casa seva. Fins ara. I evidentment en una fira com aquesta Fira de Santa Llúcia no només hi han d'haver-hi uns organitzadors, sinó que òbviament hi ha d'haver-hi darrere una gran organització com és Fira de Manresa. I en Joan Aro porta, doncs, no sé, 48 o 72 hores preparant que tothom pugui estar en aquestes parades, no? Sí, portem des d'ahir al dematí, a les 7 del dematí, vam començar a muntar les 40 parades, amb instal·lació de llum, tota la seva decoració de Nadal, les taules, que és tothom muntat, tota la logística. Els productors van començar a venir ahir a la tarda, al vespre vam tancar-ho, i avui el dematí a les 7 ja hem incorporat el que són les atraccions, els tallers, la nòria, tot, diguéssim, totes les coses, les activitats paral·leles que puguem tenir a la fira. I a les 10 s'ha obert de cara al públic i ara, doncs, a aquesta hora, al migdia, quarts d'una, doncs està una afluència de gent molt important i estem bastant contents de la gent que està venint. Si augmentés encara més aquesta quantitat de persones que volen venir a la fira com a paradistes, de cara a l'any vinent hi hauria problemes? Hauríem d'ampliar algun altre carrer? Això ens ho estem plantejant perquè el dia de Santa Llúcia verdaderament va ser el dia 13, dimecres. Ho fem a la baixada de la Seu, vam començar fa anys amb 5 o 6 parades i ara ja estem amb 20. Aquí a la plaça tenim limitat a 40 parades cada any. Ara ja fa dos anys que estem plantejant poder fer una mica d'anar a buscar algun carrer o alguna plaça més aquí al voltant i fer una ampliació, però sempre que diem quan s'ha d'esponjar una cosa s'ha de fer molt conscientment, doncs, que la comunicació entre una plaça i l'altra pugui ser dient de cara al públic. Jo comentava, Joan, que sempre s'és molt curós amb els productes que es venen a una fira. Si és medieval, tot és medieval, si és de Santa Llúcia ha de ser productes de Nadal, però aquest any ens trobem que estem ja a mitjans de desembre i de caganers ja no en queden. Els caganers ha sigut un boom aquest any degut al boom polític també que ens trobem, doncs l'empresa que fa caganers amb totes aquestes figuretes ens hem trobat, doncs, que ja fa dies que estan esgotats. Això, com que aquí va voltar moltes parades i no hi ha cap que en tingui, vull dir que s'han esgotat. Això ja ha sigut un boom polític, que diem nosaltres.
Joan, doncs moltíssimes gràcies. I ara què hi ha? Fira de l'Aixada, el següent? Ara tenim nosaltres, acabem aquí ja, i la setmana que ve, dilluns i dimarts, ja muntem el Congost, ja muntem la Fira del Campi que jugui, que és un volum molt important. El muntem, acabem per Reis, i després ja comencem a fer la logística de l'Aixada, ja comencem amb Fires Cuida't, i així, vull dir, nosaltres no parem. Anem fent cada vegada més fires, i això és un potencial econòmic per la ciutat molt important. I tant que sí. Moltíssimes gràcies, Joan. Nosaltres continuem en directe amb aquest programa de la Fira de Santa Llúcia i, esclar, tenim aquí un taller que, com podeu veure, tenim tots aquests nens i nenes que els tenim per aquí i vosaltres aquest taller esteu... Això és una traco amb armada, que es diu. Dic, esteu pintant els nens i nenes? Com va això? Els hi pintem les cares avui al matí i demà al matí. I això és fàcil de treure quan arriben a casa? Això es treu molt fàcil, és amb aigua. I aleshores tu, cada persona, la imaginació et porta a maquillar-ho diferent? Em demanen de tot. Em demanen des de Pokémon, coses de Nadal, de tot. Intentem fer el millor que puguem. Molt bé, doncs i aquesta noia tan guapa que tenim aquí, que... I tu de què vols que et maquillin? Una papallona. Una papallona, ai que xulo, amb aquests ulls i així, molt bé. Doncs escolta'm, continua que no et volem destorbar perquè hi ha cua de nens i nenes, com podem veure, que estan esperant que els maquillin. Aquesta nena ja la tenim maquillada per aquí. De què t'han maquillat a tu, guapa? De Rei Negre. Ah, de Rei Negre, què li has demanat al Rei Negre? Que et porti. Una nina que es pentini i que es dutxi el cabell. Ah, i que s'ho faci soleta. No, jo. Ah, li faràs tu. Ah, molt bé, molt bé. I aquesta noia, què li ha demanat el tio o els Reis? Què els hi has demanat? Ui, no s'ho està rumiant. I tu, què els hi has demanat als Reis? Jo li he demanat un joió de Ladybug. Ah, i tu, què els hi has demanat als Reis? Vendadores amb Spider-Man. Ah, i t'ho portaran? Has fet bondat? Ui, el tema de la bondat és un tema que ja és una altra cosa. Bueno, i el tio, fareu tots cagar el tio o no? Ah, tu aniràs a casa seva. I què li cantareu al tio? Per què no m'ho canteu vosaltres? Sí? Per què no em canteu què li cantareu al tio? No us sabeu la cançó? No! Ai, que no volen cantar! Ui. Bueno, això s'ha de fer, és veritat, teniu raó. S'ha de fer el dia 24 a la nit, eh? Ara no és moment encara de fer cantar el tio, només aquest tio màgic que tenim aquí. Heu anat, el tio màgic? Sí, sí, diu que sí, que han anat ja el tio màgic. Molt bé, doncs com veieu, la Quitxella també són protagonistes d'aquesta Fira de Santa Llúcia, de la qual nosaltres us ho volem explicar perquè des de casa tingueu l'oportunitat de tornar-la a viure. Fins ara mateix. Fira de Santa Llúcia a Manresa i, esclar, estem a la plaça Major. I a part, doncs, de l'organització, de les parades, de tot el que podem trobar, volem parlar amb la regidora Neus Comelles de l'Ajuntament de Manresa. Benvinguda, regidora. De visita per la fira? De visita per la fira. Bon dia, Pilar, bon dia a tothom. Sí, sí, molt contenta. A més, que tinguem la gran sort de gaudir d'aquest dia tan lluminós, perquè vulgues que no, el fred es veu d'una altra manera, però ens permet que les parades i, al final, aquest ambient tan festiu pugui ser molt més atractiu i com molt més gaudit tot plegat. Doncs comencem a passejar, regidora. Li he de preguntar, la Fira de Santa Llúcia és també un element no només pels manresans, sinó per allò que vostè sempre insisteix, en què volem que vingui gent de fora a visitar Manresa? Absolutament, Pilar. A veure, jo crec que aquest, la Fira de Santa Llúcia, que al final és un dels elements inicials de tot el que és el Nadalan, dirigit i organitzat per la nostra regidoria de comerç, però molt ben teixit amb totes les organitzacions que hi ha en aquesta ciutat, perquè aquell que ens digui que aquesta ciutat no fa activitats és que potser li hem explicat poc bé i que les ha de gaudir, però com tu bé dius, jo crec que és la mostra, l'inici d'una festa, de que a Manresa tenim capacitat de créixer moltíssim amb tot allò que algun dia neix amb la voluntat d'una petita organització que té ganes de que les coses funcionin i de que la gent participi, i al cap de 15 anys acaba amb una organització macro superparticipada per tota la ciutat i amb una il·lusió i amb una canya brutal. Vull dir-te que jo crec que això
és l'atractiu que hem de gaudir i que hem d'explicar a fora perquè la gent tingui ganes de compartir-lo i de venir. I quina importància té el fet de que sigui la societat civil la que col·labori amb l'Ajuntament? O sigui, no és allò que dius, bueno, l'Ajuntament ho ha de fer tot, sinó que les entitats s'impliquen, tenim actuacions aquí a la fira, tenim participació, podem estar pel centre, podem anar a la pista de gel, etcètera, etcètera. És important que hi participi la ciutadania, en aquest cas les entitats? Absolutament. Jo penso que al final la ciutadania és la mostra del que són els ciutadans d'aquesta ciutat. El que passa és que aquesta ciutadania no n'hi ha prou que tingui molta il·lusió, se l'ha d'ajudar. L'hem d'ajudar que no es desanimi i a intentar arropar-la amb tot tipus de recursos. Per tant, jo crec que aquesta relació que sempre jo dic tant pública o privada com de ciutadania i d'institucions, hem de fer que no defalleixi i és fonamental. Quan realment la gent batega, les institucions a darrere hem de bategar amb elles i hem de fer que realment no hi hagi cap pensament bo que es quedi en un calaix, no? I mentre els manresans tinguin aquest esperit, aquest brillo, jo crec que les institucions tenim molt de guanyat, el que passa és que no podem defallir. Vull dir, hem de seguir tirant endavant i fer que aquesta ciutat sigui una ciutat amb ganes de ser visitada. I cada vegada jo crec que ens ho comencem a creure una miqueta més i estem contents de com, en certa manera, des de pràcticament la Fira de Sant Andreu fins ja a la Transsèquia, tenim un hivern on l'hivern batega i on tenim la tira d'activitats per gaudir i perquè els ciutadans doncs, puguin sentir-se orgullosos de que Manresa és molt Manresa i tenim moltíssimes coses a fer. Jo sempre dic una cosa, Pilar, la gent al final no desprecia el que o els mateixos conciutadans o la mateixa institució li ofereix. Si tu ets capaç de treure'ls productes, activitats, els fas sentir de que tot això és seu, la gent respon i els manresans no fallen mai. Regidora, moltíssimes gràcies, que gaudeixi de la fira i segur que aquests dies ens anirem veient. Gràcies. Segur que sí. Gràcies, Pilar, per pensar en nosaltres. Gràcies. Gràcies. Nosaltres continuem. Fira de Santa Llúcia, al centre de Manresa, a la plaça Major. Us convidem a continuar en el programa. Aquests dies de Fira de Santa Llúcia, al carrer del Vals, a part doncs, de veure el que tenim de forma permanent, enguany no hi ha el pessebre vivent, però sí que hi ha pessebres de tot el món i tenim l'oportunitat de gaudir de les mateixes figures del pessebre, però plasmades de forma diferent. Josep Guardiola, una exposició que es podrà veure ara per Santa Llúcia, que heu decidit prorrogar i que d'on surten tants pessebres? Bé, això és, la veritat és que és una col·lecció privada, una col·lecció del Josep Guardiola Noguera, que ha viatjat per tot el món i va començar a fer col·lecció de pessebres i per tant va arribar un moment que en tenia tants, que en té més de 200 i bé, i vam decidir per què no exposar-los i ensenyar-los una miqueta, sobretot que són naixements i adoracions al nen Jesús. I aleshores la visita als que volen venir, l'habitual i els pessebres o només els pessebres, com funciona això? Es pot fer les dues visites, la visita habitual de veure els centres d'interpretació amb els audiovisuals i el carrer i els pessebres i també la visita només dels pessebres, que seria els pessebres i el carrer del Vals. Podem dir que hi ha com tres peixeres que tenim aquí i que a mi m'agradaria que comentessis alguns dels pessebres que podem veure, que n'hi ha doncs, que són bastant normalets, per dir-ho d'alguna forma, però n'hi ha alguns de força originals, com un que podem veure, aquest que ens comentaves, del Japó, no? Sí, aquí del Japó en tenim un que són tres grans d'arròs que són pintats a mà i la qual és el naixement, diguéssim, les dues figures del naixement amb el nen Jesús. En podem veure d'habituals, com pot ser doncs, el d'Espanya, podem veure també d'altres que són bastant normalets, podríem dir-ne, com el de Bèlgica, en tenim de cristall de Murano i de Burano, com és aquest de Venècia, oi? Que podem veure que aquest és molt especial, però el que em fa molta gràcia també és el de Xina que tenim i el de Bangladesh. Aquests són realment molt originals, no? Sí, la veritat és que lògicament tots són naixements i per tant tots els veiem com iguals, però hem de veure les figures com són molt diferents. Per exemple, com molt bé deies, hi ha aquest de Xina, de Bangladesh, però n'hi ha, per exemple, alguns del Perú que també, per exemple, hi ha el nen Jesús que està amb el cul a l'aire, per dir-ho d'una manera, o sigui, posat de cara avall. Hi ha un de Croàcia al fons de tot que són unes figures bastant grans, o també, per exemple, una obra del Josep Maria Subirachs que està a la catedral de Lleó, que és el naixement que es troba a la catedral de Lleó.
Si et sembla, podem anar cap a una altra de les urnes que podem trobar en aquí, en el qual també hi ha figures realment molt curioses, perquè, a veure, un pessebre, em deies, el de Mèxic, que també el nen el tenim aquí amb el cul a l'aire, oi? Sí, sí, efectivament, mira, és el de Mèxic que el tenen fet d'aquesta manera. Segurament, com que és un país que allà el fred no el toquen gaire, són tot sempre més calorosos. Sí. En tenim d'altres, com per exemple doncs, els de Palestina, en els quals el que expliquen els que els compren, jo conec alguna persona que n'ha portat i que diuen que són de la fusta d'olivera, per donar-li doncs, un toc més evangèlic, no? Correcte, així són. En tenim de diferents mides i alguns de diferents models. I tenim, per exemple, també el colom de la Pau de Betlem. I també n'hi ha un aquí molt original, per exemple, que és aquell d'allà al fons que es veu amb un mirall al mig, perquè allò era d'una botiga que venia amb barrets. Per això hi ha molts barrets i al fons, a la part de sota, hi ha el naixement. Això és als països, sobretot centroamericans, són molt afins a fer pessebres i fer accions més d'aquestes característiques i doncs el veiem aquí. En tenim un de Caniata també, aquest de Caniata, amb les figures totes negres. Totes negres, sí, sí. És curiós. I després, doncs, evidentment, d'Àustria no podia ser d'altra manera que de Cristall de Swarovski, un arbre de Nadal de Swarovski, per descomptat. O sigui, cada país sembla que vulgui potenciar el que ells tenen més destacat, no? Sí, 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 seria una miqueta així, al final, de Murano, Burano, sobretot els de Centroamèrica són més de ceràmica, més de treballats d'aquesta manera, els de Kènia seran més de fusta, també n'hi ha alguns de Sri Lanka, també en fusta, alguns bastant infantils, d'altres molt més estructurats de forma treballats a mà, fins i tot per autors i artistes, vull dir que hi ha una mica de tot. Hi ha més de 200 pessebres i naixements que es poden visualitzar. Molta gràcia, perquè anem cap a la tercera peixera, però a més doncs, fins i tot veiem en faccions asiàtiques, podíem veure doncs, de Tailàndia, i aquesta primera que n'hi ha un que ens destacaves molt, que és de marfil, que és de Mesopotàmia, que potser és un molt valuós, no? Sí, sí, segurament és el més valuós que hi ha dintre la col·lecció, que és el que es veu aquí, que és de marfil, que és de Mesopotàmia. La resta són també tenen la seva vàlua, perquè al final l'esforç que tenen de portar-los de segons quins països, doncs, bueno, té una certa llunyania. Doncs convida tothom que vinguin aquí al carrer del Vals, perquè hi ha pessebres de tots els països del món, aquest tan minimitzat de Txèquia. De mini-minis, n'hi ha també de Menorca, per exemple, la típica ceràmica menorquina, doncs una mica de tot arreu. De quin país el propietari dels pessebres s'ha quedat amb les ganes de tenir un pessebre i no l'ha tingut? Ostres, doncs la veritat és que això li hauríem de preguntar amb ell, però jo diria que quasi de tots els països que ha viatjat ha intentat trobar algun pessebre i poder-lo portar. Ara una altra cosa és aconseguir que els hagi portat de tots, perquè hi ha països que tampoc no ho tenen, per exemple, de països africans en veiem pocs, allà és un altre tipus de religió, àrabs tampoc, perquè hi ha altres religions i per tant no n'hi ha tants d'això, però de tots els que ha pogut viatjar i ha pogut anar, en principi quasi diria que de tots, i els que la veritat segurament li fa molta gràcia i li agrada molt de tenir, a part dels més valuosos, potser són els de Palestina, perquè tenen més aquest punt de l'origen de la religió catòlica que seria allà. Josep, moltíssimes gràcies, i ja ho sabeu que teniu una visita per fer aquí al carrer del Vals de Manresa, no només doncs, tot el centre d'interpretació, sinó aquests dies també aquesta visita d'aquests pessebres. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres, per suposat. No deixeu aquest programa, perquè tenim moltes més coses per explicar-vos de la Fira de Santa Llúcia de Manresa. Doncs el tió, evidentment, és l'element més característic d'aquesta Fira de Santa Llúcia, a part de les figures del pessebre i molts d'altres elements. I estem en una parada que és tota de tions. Vosaltres veniu cada any a la Fira de Santa Llúcia de Manresa? Sí, des de fa 6 anys ja. I parla'ns una miqueta d'aquests tions. Són vostres, els feu vosaltres, són artesanals? Tot, des d'anar a buscar la llenya, tot ho fem nosaltres. Tot el procediment és tot artesanal. I com es fa un tió?
Explico així per sobre, perquè la gent sí. El que importa és que el Lluís vinguin a comprar. Eh? Sí, pues, bueno, agafem el tronc, el tallem a la mida, li fem els forats per les potes, s'hi posa cola, s'hi posa els claus perquè no surti la cola, fem les barretines i bueno, després fem els ulls i ja està, posar el nas i ja està fet el tió. I quin preu té un tió d'aquesta parada que tenim aquí a la Fira de Santa Llúcia de Manresa? 10, 15 i 20 euros, la majoria. Estàvem veient que teníeu aquí elements amb els quals vosaltres feu el tió. Em deies la llenya. On l'aneu a buscar, la llenya, si es pot saber? Sí, doncs en uns puestos d'aquests que venen llenya, però comprem els troncs sencers. I aneu a moltes fires aquests dies? Fem la Fira de Sant Andreu aquí a Manresa i la Fira de Santa Llúcia aquí a Manresa. I és les úniques dues fires que fem tot l'any. Doncs moltíssimes gràcies. I dic, evidentment, ja saben tots els nens que aquests tions són màgics. Que, evidentment, quan els posin a casa i els hi cantin la cançó, doncs que després els hi portaran regals si han sigut bons nens. Són bons nens els nens de Manresa? Sí, molt, molt, molt. Per tant, sabem que els hi portaran moltes coses, no? Sí, home, i tant. Molt bé. T'ho demanen, això, quan venen aquí a les parades? Si aquest tio donarà més o aquell? Sí, sí, et diuen, ui, aquests tions caguen? Dic, sí, molt, molt, i tant que caguen. I, bueno, nosaltres tenim aquests dos grossos ja també, que és... Pues jo sempre diuen, ui, aquest tio, dic, home, és una mica... L'especialitat de la sí, casa, eh? Sí, sí, sí. Moltíssimes gràcies. I ja ho sabeu, continua aquest programa especial en el que, evidentment, Santa Llúcia, però el tio és un dels protagonistes. I, evidentment, el tio gegant. Ara ho veureu. Fins ara mateix. Molta atenció, perquè en aquest tió d'aquí a uns moments una actuació realment especial, la de la Tuna Tonyina. Mireu, mireu com toquen i què canten. Això és Harry Potter i l'Orde de la Tuna. L'Orde del Fènix volen formar part. Llúcia de Manresa, doncs hi ha moltes visites i moltes persones que venen de fora i de dins de Manresa i ens hem trobat a l'alcalde i de debò que se l'hem trobat per casualitat. Alcalde, com viu la fira? Home, jo estic molt content que hi hagi aquest ambient aquí a la plaça Major, que es pugui celebrar la Fira de Santa Llúcia i que comencem les festes de Nadal amb activitat, amb aquest sol i amb moltes visites. Avui, precisament, jo he vingut aquí amb una visita d'un periodista italià de Milà, que li hem explicat una mica el projecte de ciutat i el tema turístic i Manresa 2022. I que bé que hi hagi aquesta podríem dir-ne, convivència entre la iniciativa privada, d'on va sortir aquesta fira, amb l'Ajuntament, que també hi apostin, però de forma col·laboradora i participativa. Jo crec que és de l'única manera, com molt bé dius, de que els temes funcionin, és que hi hagi la iniciativa privada i l'acompanyament de l'Ajuntament, o l'inrevés, la proposta de l'Ajuntament amb la implicació de tots els sectors privats
units, perquè si no és amb aquesta simbiosi és difícil que les coses tirin endavant, i si són participades és evident que tenen més èxit. Alcalde, moltes gràcies i bones festes. A vosaltres per la col·laboració. Gràcies. Deixem a l'alcalde de Manresa i nosaltres continuem en aquest programa. No et perdis aquesta emissió. Fira de Santa Llúcia, Manresa. Sí, diu. Doncs toca acomiadar aquest programa de la Fira de Santa Llúcia de Manresa. I què millor manera que fer-ho amb aquest trenc? Tanquem la porta i quan el conductor vulgui, doncs nosaltres anirem dient adeu-siau i acomiadarem el nostre programa d'aquesta Fira Santa Llúcia. Adeu! Veniu a Manresa! Adeu-siau! Adeu! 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 Acollidor, un marc incomparable de Manresa, tranquil, fresc, per gaudir d'un bon dinar o un sopar. A l'interior o a la privilegiada terrassa, amb amics, amb la colla, amb la parella, gaudeix de la cuina de sempre a Restaurant l'Ermitanet. Degusta les carns a la llosa, a la brasa i aromatitzades amb fines herbes o els deliciosos cargols a la llauna. Carns diferents de proximitat, conill lletó de calaf, xuletón o carns especials per tastar de cangur i angus negre. Restaurant l'Ermitanet compta amb menjadors privats ideals per reunions familiars, de negocis, empreses. Restaurant l'Ermitanet. Ens pots conèixer a l'ermitanet.com. Reserva la teva taula al telèfon 93 873 1862. Restaurant l'Ermitanet, camí dels Tubots 21 de Manresa.